Guinea Equatorial és un dels països més petits de l'Àfrica Central. El territori està constituït per una part continental coneguda com a Riu Muni i una àrea insular en les illes d'Annobón, Corisco, El Obei Grande i El Obei Chico. La més important és Bioko, descoberta el 1472 per al navegant portuguès Fernando Po. Encara que ell l'anomenà Illa Formosa, més tard seria coneguda per el nom del propi Fernando Po. El 1778, amb el Tratat del Pardo, Portugal accedí a Espanya a canvi d'uns territoris al Brasil. Els britànics, amb l'excusa de lluitar contra el tràfic d'esclaus, l'ocuparen durant un temps i fundaren la capital, Port Clarence. El 1843, Espanya fa valer els seus drets i, en honor a la reina, la capital, ara Malabo, fou anomenada Santa Isabel. És l'únic país d'Àfrica que té l'espanyol com a llengua oficial. En aquest tros de món, alguns ciutadans de Sant Feliu de Guíxols i buscaren noves perspectives de vida. Guinea Equatorial obtingué la independència el 1968. S'ha dit que Espanya va fer malament la colonització i pitjor la descolonització, que va perjudicar en gran manera els que s'hi havien establert. Joaquim Rodríguez Barrera fou un dels primers a començar l'aventura africana. Va investigar l'agricultura d'aquell país i va escriure llibres sobre aquesta matèria. Amb esforç també creà una gran hisenda, model pels que vindrien més tard. Tot i el prestigi guanyat, sempre tingué les arrels a la seva terra i a la ciutat de Sant Feliu. Els germans Claudio Rodríguez Barrera i Joaquim Rodríguez Barrera eren fabricants de taps i tenien el seu negoci familiar al carrer Sant Ramon. Durant molts anys van estar fabricant allà i els meus lligams que podia tenir amb en Joaquim Rodríguez Barrera era que el seu germà, en Claudio Rodríguez, va ser el meu avi o padrastre del meu pare. El meu pare va quedar orfe de molt petit i se'l va fillar a ell, en Claudio, i la Catalina Isern, germana d'en Feliu Isern, que era el pare del meu pare. Tenien la fàbrica al carrer Sant Ramon i el meu pare va estar treballant molt de temps en aquesta empresa familiar del Ram del Suro i per això de jove va anar a l'estranger a fer contactes per a la gent i així. A partir de l'any 48, nosaltres vam passar a viure des de Girona en aquesta casa amb els meus pares al carrer Sant Ramon, quan jo llavors aquella fàbrica ja era operativa, però jo recordo que era una fàbrica molt gran, amb un perol de bullir suro, espais molt grans, que era l'antiga fàbrica de taps. Quim Rodríguez Barrera se'n va anar a Guinea, a Fernando Po, a fer fortuna, com se'n deia llavors, i va estar-hi molts anys. A la seva estada a Fernando Po, en Joaquim Rodríguez va muntar el negoci del cacau i motiu d'això li va ser concedit el guardó Comanador de l'Ordre de l'Àfrica. Durant la seva estada també va escriure alguns llibres sobre el negoci del cacau en allà. Aquest guardó també el van donar al seu dia en l'altre guixolenc que va anar a l'Àfrica, en Joan Domènech. Als anys 50, jo en tenia 10 o 11, els estius el senyor Joaquim Rodríguez, el senyor Quimet, com deia, se li deia, venia a passar els estius aquí a Sant Feliu, per allò del canvi d'aires o les vacances de l'illa, els venia a passar a Sant Feliu. I passava a residir en aquest xalet que se'n deia Llevantina, que era molt diferent del que es veu actualment,
i passàvem les tardes amb els meus pares, enrolant amb ell, ell explicava les seves aventures, històries de Fernando Po, però jo, esclar, un nano de 10-12 anys, m'importava en poc, i recordo que hi havia una tombona d'aquestes tipus gandules del porxo, que jo jugava, m'entretenia allà, i ell m'onsequiava amb un got de taronjada o així, mentre ell enrolava amb els pares. Aquest xalet, precisament, va ser un dels primers que va dissenyar el seu fill, en Josep Maria Rodríguez Lloberes, com molts dels altres que es varen fer a tota aquesta zona, que varen formar part de la primera urbanització de Sant Tem, on ell també era el promotor, que se'n diu actualment. En Joaquim Rodríguez Barrera va tenir el fill i filles, que es varen casar i varen formar la dinastia dels Casulleres, dels Novell, d'en Rosselló, que passant en residir tots en aquesta zona, amb propietats de xalets, que són aquests que conformen els d'abans, com el que es pot veure allà, que era el Malaviu de Rosselló, parenta del senyor Joaquim. Continuant l'obra, que en principi havia començat amb Pere Rius i Calvet. Va ser a la primera organització normal de Sant Feliu, on els xalets van representar un disseny especial que tenia el seu fill Josep Maria Rodríguez Lloberes. Per descomptat que la panoràmica que recordo jo des dels anys 50 vista de la vista de Sant Feliu d'aquí dalt és molt diferent del que es veu actualment. Hi havia els edificis i així, i era el Sant Feliu dels anys 50, que era, podem dir, poder molt més maco, però que amb el temps ha variat molt. Només cal comprovar fotografies d'abans i d'ara. Seguint els passos de Joaquim Rodríguez Barrera, Joan Domènec Vinyes emprengué el camí cap a Fernando Po a buscar fortuna i també fou un gran empresari. El senyor Domènec, doncs, era un guixolenc bastant important, molt important, més per dir, que ja com era jove tenia aspiracions, doncs, parcials i però que portessin un benefici pels guixolencs, i es va traslladar a la Guinea Equatorial, que després era la Guinea Espanyola. Ell el que va intentar des, va ser fer que els natius d'allà, doncs, treballessin en la recuperació del cacau. Ell, mira, l'exportava i el venia i feia el que convenia, i això va anar agafant molt d'increment, tant que per poder fer front a tota la necessitat i que l'explotació, doncs, estigués ben reglamentada, doncs necessitava gent també catalana, principalment, que dirigissin en els natius d'allà. Durant els anys que va durar tot això, doncs n'hi va haver forces guixolencs que van anar a treballar allà. Doncs tornant amb ell, va fer molts de negocis amb allà, i això li va proporcionar unes quantitats que els, mira, els va emplear moltes vegades per assumptes benèfics per a la població de Sant Feliu. Entre ells, va comprar un terreny aquí, cap a la part alta de Sant Feliu, que després no estava edificat, doncs va donar perquè s'hi construïssin cases. Amb el temps, sí, s'hi van construir cases. Després també una altra cosa que també bastant important, que
com si això que hi havia en Sant Feliu vers Pedralta, Pedralta encara que fa de terme entre Sant Feliu i Santa Cristina, la gent doncs feien aplecs, després més tard, tot això, i el dic, home, aquí estaria bé que hi hagués una capella. Se va enterar d'això, de si de Madrid, jo pago la construcció de la capella, I després hi havia la Margarita Vives, que també, com que tenia també uns terrenys nanti, també va contribuir amb això, i entre tots, mira, com una ermita, no gaire gran, però molt, molt bonica. I a part d'això, doncs, també feia molt de donatius a l'església, i a gens particulars. Moltes, que ni si saben molts, perquè ho feia a la callada, tot això. Joan Domènech fou soci de l'empresari barceloní Francesc Potau. Tots dos crearen la societat Potau i Domènech, que més tard seria anomenada Domènech Vídua Potau i Fills. La família Potau ha estat molt vinculada en Sant Feliu. Visqueren al carrer de la Penitència i van ser els propietaris de la casa que ara es coneix com a Casa Albertí. Els ganxons que treballaren per l'empresa, com Mo i C. Serra, entre altres, encara són recordats per al net del senyor Potau. Hi ha un altre personatge aquí solenc, el senyor Sabater, que també va estar a punt de posar negocis del mateix tema a la Guinea, com aquests altres que havia explicat abans. Però resulta que es va presentar allà acompanyat del senyor Marià Vinyes, que era un dels principals de la Soberina, i era també una persona, un gran pianista de primera categoria. Un altre personatge molt important de Sant Feliu, perquè eren de família, degut a que tant l'esposa d'un com de l'altre eren germanes, i es van presentar tots dos en allà, i van parlar amb el senyor Rodríguez, que ja estava estant allà, que si es volien presentar en allà, havien de passar-hi una temporada primer per poder ambientar-se amb la manera de ser d'allà i els costums i conèixer el tema bastant a fons. I no, ells van considerar que això doncs no ho podien pas ser tant de temps en allà. A part d'això, com que tenien relació amb aquest senyor Rodríguez i així, doncs aquest Sabater, com que va explicar que el cacau dels que es traia d'allà doncs era molt bona qualitat, després va obrir aquí a Sant Feliu una fàbrica de xocolata, de la xocolata Regina, i a base de cacau que li subministrava aquest en Rodríguez, de que allà venia, de que era ja també. Un dels que van a treballar també era un que deia Gandol, que era germà del Gandol que va ser alcalde de Sant Feliu, i sempre explicava que un cop van fer venir una màquina per poder serrar els grans arbres d'allà, una màquina d'aquí d'Espanya, una vaca poderosa, i mentre treballava la màquina, doncs, la màquina feia bum, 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 bum. I sí, doncs, treballaven. I un dia que feia una festa allà, els naturals del país, li van anar a demanar si es volia deixar la màquina. Diu, caram, què voleu serrar? No, diu, només que faci festa, diu, perquè ballarem en el ritme de la màquina, saps? Bum, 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 i explicava coses així, que era un nòleg. Thank you.
Guinea era espanyola, i vaig anar-hi per casualitat. El 1946 me va tocar anar al servei per Marina i me va tocar el període d'instrucció a San Fernando. Del període d'instrucció no en tinc res a dir, al contrari. El que sí que hi havia era que, com que la postguerra va ser molt dura, el menjar, a més de poc, era bastant dolentot. Això sí que ho passava molt malament. Recordo que me vaig fer amic amb un altre recluta de Tossa, poder perquè els pobles eren a prop, vam coincidir més, que es deia Josep. I a vegades li deia Josep, la gana es tracta de vostè. I em deia Dossia, mos tracta. Al cap d'un parell de mesos ja es va rumorejar que aviat ens destinarien. Varen demanar voluntaris per anar a la Guinea Espanyola. I llavors sí, llavors vaig dir, caram, la Guinea Espanyola es fa. De seguida me va venir que hi havia en Josep Girona, amb l'Olola Mas Ferrer, que estaven allà ja feia bastant de temps. Després, un dels empresaris més coneguts era el senyor Domènech. I a més hi havia un veí, en Josep Ferrer, en Callicó, hi havia diversa gent que estaven treballant allà, a Fernando Po, que en dèiem. I vaig pensar, jo m'apunto. Després me'n vaig enterar que els quatre més que veníem, que érem cinc destinats allà, aquells quatre, hi van haver d'anar-hi forçats. I així, a les 8 del vespre del dia 12 de juliol, vàrem embarcar i a les 8 del vespre sortíem ja de rumbo cap a Canàries, que vam fer escala allà. Aquells quatre que anaven forçats estaven molt nerviosos perquè no sabien on anaven, i jo els deia, home, jo allà hi tinc família, com aquell qui diu, perquè Josep Girona era un parent amb el meu cunyat. Dic, hi ha molta gent aquí treballa, però... El que va passar també és que un dels camarers era català, també del Dòmine, i a vegades venia allà un noi jove, i esclar, ens va dir, no patiu, que estan molt bé, a més, cobreu doble. I així es va ser, perquè no és que haguéssim cobrat doble. El temps que vàrem estar en el servei ens va valguer doble. La paga era doble, si cobràvem, em sembla, 150 pessetes al mes, van ser 300, més la coberta, més o sigui més, van arribar a 400 pessetes al mes. I sí, l'endemà ja a primera hora, vàrem atracar de popa perquè allà a Sant Isabel, més que un moll, allò era un espigó, com un espigó, i els barcos, doncs, hi havia ja el dato. Aquí. Amb en Josep Girona sí que vaig tenir una sorpresa, com me varen demanar que hi havia un paisà, doncs, que estava en el Portalón. I vaig anar-hi, efectivament, era en Josep Girona, que ja sabia qui era, però no sabia, no em recordo ben bé de quina manera se'n va enterar. Jo ho coneixia d'anys i panys de fer teatre. I llavors em va dir, mira, tu puges la rampa aquesta i com siguis a dalt, 400 metres o així, o 500, tu vés i veuràs que hi ha una casa que és aixecada, saps? És com un colomar. Això m'ho veurà molt bé, i sí, efectivament. Vaig anar caminant i vaig a una casa amb unes columnes d'obra, però la casa semblava de fusta, i sí, va ser allà, ells vivien allà, amb la Dolors, la Lola, que nosaltres li dèiem, molt bé, i jo, en tant, doncs, els anava a veure una vegada, i doncs, hi vaig anar-hi a dinar, i ja estàvem muntant un petit laboratori de fotografia, ens ho revelàvem, fent les còpies allà amb ells. En Josep i la Lola els anava a veure, coi, bastant sovint, sempre que érem a Sant Isabel, doncs hi anava, ell m'explicava que treballava per la Sumco, que estava molt ben considerat, llavors també, i si com acabés jo hi volgués anar-hi, doncs carai, seria molt benvingut, però jo li vaig dir que no, que això de moment a mi no m'interessava perquè jo estava treballant a Barcelona i després jo era molt jove i allà, noi, era molt limitat tot. Viatjàvem bastant. No sé si és que les cingladures dels oficials també valien doble o el que era, el cas és que de Sant Isabel a totes les ports que eren de la Guinea Espanyola hi anàvem.
el Vàter, Riu Muni, Riu Benito, els Elobeis, Corisco, en Nobón, sobretot en Nobón. Nobón era molt maco, era la posició més llunyana, era a l'altra banda de l'Equador, però dintre la zona tòrrida. I allà, esclar, hi fondejàvem uns dos o tres dies, i això ens permetia fer algunes excursions per l'interior, a peu, en el Pic del Foco, que vaig quedar al llac Massafim, que també hi vam allà una altra vegada, i després també, en on solíem anar, era a la Nigèria anglesa, perquè a Calabar hi havia el consolat espanyol. I després, a Lagos, i solíem anar a netejar el fons del barco. Lagos era com una ciutat europea. Estava a la desembocadura del riu Ogun i hi havia dos diques flotants i un de sec. Vam entrar amb el Daton allà i el varen deixar sec, que semblava una maqueta a punt de posar en alguna vitrina. Recordo que la primera vegada que varen passar a l'Equador per anar a Nobón, vam fer, bueno, una festassa allà, jo feia el mirant del barco, després es cavava tot amb veleres. La convivència amb els negres era relativament era bona, sobretot els diumenges que a la plaça Espanya, allà davant de la catedral, feien un concert, la banda colonial, doncs alguns negres doncs ja els anàvem coneixent. De tots aquests ports que vaig viatjar, allà on m'agradava més anar era Nobón. Curiosco també, però Nobón era com una illa d'aquelles de cine del Pacífic, encara que estéssim a l'Atlàntic, amb una tranquil·litat i un clima espaterrant. Podies anar a la sorrera blanca, te podies banyar bé a la platja. Això sí, que sempre m'ha quedat la recança de poder anar com per veure com estava tot allò. Nigèria fou el complement per a Guinea. Fins a l'arribada de la independència, la mà d'obra era majoritàriament nigeriana i regulada pels estats. Quan jo vaig marxar cap a Nigèria l'any 1953. Vaig anar a treballar per una empresa, el senyor Rosselló, de Barcelona. M'havien ofert aquesta feina i em va fer moltíssima il·lusió el viatge en si. Doncs el senyor Rosselló, que em va contractar per anar a Nigèria, precisament havia tingut una fàbrica a Sant Feliu de Guíxols, que suposo que per això buscaven algú en aquell entorn que es coneixia. Secció de cosidores de plantilles per a calçat de la indústria surera Rosselló, en la dècada de 1920. També s'hi manufacturava el barret Salacot, que era precisament per a Guinea. Els germans Josep i Joan Rosselló acostumaven a navegar per la costa guixolenca en companyia de la família Albertí, propietària de l'embarcació. Llavors el senyor Rosselló, el que va contractar a mi per anar a Calabar, tenia negocis a Sant Isabel, tenia l'empresa Sunco Limited, i tenia també, era propietari de diverses plantacions de cacau i, en fi, i altres coses que tenia plantacions ell allà. I en el consumat havíem de donar, havíem de visar primer el rol de la vaixella espanyol que venia allà a buscar en la mà d'obra, diguem, que anava contractada per treballar a Fernando Po. I eren unes llistes que venia el consolat firmava aquestes llistes, però després hi havia els comerciants. Hi havia molts nigerians que eren comerciants, anaven allà, compraven mercaderies a Sant Isabel i els aportaven cap a Calabar.
Llavors aquesta gent no els exigia visat perquè els coneixia jo a tots, eren gent normal, perquè aquesta prohibició de donar visats segons com va ser degut a que hi havia periodistes que anaven a Sant Isabel amb un visat, amb l'excusa d'anar, o de turisme, o el que fos, i llavors feien articles molt dolents, molt contra Sant Isabel, és a dir, que deien que allà maltractaven en els natius, i esclar, això es va enterar, la policia se'n va enterar, i van filtrar una mica les anades de gent que no fos realment un comerciant, així, no podíem donar cap visat sense consultar. Allà a Nigèria, durant tot el temps que hi vaig ser, tant en el sud, que era el començament, com en el nord, que va ser els últims anys, la convivència amb la gent del país, amb els natius, per mi va ser sempre bona. Vull dir, sobretot en el nord els causes eren molt i molt respectuosos amb els blancs. Els primers anys de ser a Nigèria, per evitar les malalties, sobretot la malària que s'agafava allà, doncs es veia obligats a prendre cada dia una pastilla de quinina. Després, més tard, es va canviar la quinina, que sembla ser que era molt fort, per una altra que es deia pelodrina. I ara, al final, ja, que fins que van marxar els últims anys, apreníem un altre medicament que es deia Resurgin. Quan hi va haver la guerra civil a Nigèria, que les coses es van posar molt malament perquè es mataven uns amb els altres i resultava perillós, a mi em tocava anar de vacances. Vaig marxar de vacances i arribar a Barcelona, ja li vaig dir al senyor Rosselló, el meu patró, que busquessin una altra persona, que jo no volia, no tenia ganes de tornar allà. Que jo hi tornaria si no trobaven ningú fins que trobessin algú. I després van trobar una persona per estar allà i ja vaig quedar, diguem-ne, alliberat. I vaig muntar un negoci a Girona. Treballava a la farmàcia del seu germà, del Nigero, i la meva germana va posar una peluqueria. Esclar, tenia el nen petit, ella sempre tenia peludismes, i ens va escriure una carta al meu cunyat dient si nosaltres ens interessaria anar-hi. I nosaltres doncs, vàrem dir que sí, perquè aquí no ens guanyàvem la vida, la veritat. I vàrem anar cap allà, i jo vaig anar a treballar a la peluqueria de la meva germana. I el meu home va anar a treballar amb un taller que se'n deia el Rayo, que arreglaven cotxes. I al cap de 2 anys aquests senyors van marxar cap a Canàries i el meu home va tenir sort que va trobar feina entre Canàries i Tabora, que varen venir a fer l'ampliació del camp d'aviació. I la meva germana, el temps que va estar allà, doncs no es trobava mai gaire bé, venia molt sovint aquí, jo em quedava allà i treballant de peluquera. Vam estar 4 anys sense anar ni al cine, només per dir-te que vam anar allà a treballar. I estàvem molt bé nosaltres, estàvem molt bé, anàvem els diumenges de tant en tant, fèiem un camí cap a Moca amb el cotxe del meu cunyat, amb els nens,
anàvem a la platja, i jo de problemes amb els negres poc en vaig tenir mai cap, perquè no he sigut una persona racista. Sí, la peluqueria solament no hi havia blancs. Només venien senyores blanques i la veritat és que a mi me volien molt. Al principi no, al principi els hi va costar una mica perquè, esclar, no me coneixien, estaven acostumades a la meva germana que els apentinava perquè ella poder és més oberta que jo, feia més temps que hi era, la coneixien. I al principi vaig tenir una mica amb una senyora gran que es deia Doña Antònia, que me deia que vols dir que saps pentinar tu, me deia, i jo li deia sí, perquè jo vaig sortir de Can Mero i sabia pentinar, i llavors sí, ja es van començar a aclimatar i m'estimaven molt i molt i molt. Mira, tots aquests regalos que tinc de colmillos, abans de venir definitivament, me'ls regalaven elles, les senyores. O sigui que jo hi vaig estar-hi molt bé, i el meu home també. I quan vaig venir jo, als 65, que els hi varen donar l'autonomia, i el meu home s'hi va quedar un any més. I llavors va ser com vàrem decidir amb la meva germana posar la peluqueria aquí totes dues, perquè va dir, això s'està acabant. Doncs mira, com que s'està acabant, fem un pensament, almenys quan arribem allà ja tindrem alguna cosa. Però ells ja s'havien comprat un pis a Girona i una botiga. I quan vàrem venir, definitivament, que devia ser, no sé quan era que vàrem venir, 67 o 68, bueno, esclar, ella no explica gaire cosa de com varen sortir, però jo sé que ella va sortir molt espantada, que no els volien deixar sortir. Varen sortir de la manera que varen poder. D'estampida varen sortir tots els blacs, molt malament, molt malament. I allà ja ho veieu amb les pel·lícules, estaven molt bé, ells també estaven molt bé, no ens faltava de res, però esclar, es passaven dies bons, dies dolents, molta calor, molta pluja, hi havia dies també, però molt bé, els nens es van criar molt macos, sí, tots. Sí. La meva germana es passava més temps aquí que allà, llavors últimament. I sempre no es trobava mai bé, ella no es trobava mai bé. I esclar, quan parla de Guinea, es posa histèrica. Nosaltres, si no haguéssim anat a l'independència, ens haguéssim quedat allà, perquè el meu home va trobar una bona feina llavors, eh? Sí, sí. A casa, a pentinar, venia una senyora, que el seu marit era el capità, del cap d'aviació, i va dir, Albert, jo t'he trobat feina, si pots quedar. Però esclar, llavors amb la independència van posar els seus, i van acabar el camp d'aviació, i llavors ja va venir cap aquí. Ell s'hi va estar 7 anys, i jo 6, perquè el 65 vaig venir, i ell va venir el 67, per acabar la feina que havien començat. I ja està, i aquesta va ser la nostra història de Guinea, molt bé. D'aquí l'any 46-47, llavors també hi havia Mujacela, hi havia en Girona, però amb aquella tenia menys tracte que Mujacela, amb un i vàrem que quan van anar allà baix, doncs, estaven 2 anys i venien aquí amb 6 mesos de vacacions, i portaven algun caler, cosa que llavors aquí fer algun caler era difícil. I llavors vaig decidir anar amb un caler, escolta, voldries trobar un pastor per aquí baix, a Guinea, diu, vés amb en senyor Domènec, i jo et diré el què. Vaig anar a casa del senyor Domènec, dic, si tingués alguna passa per a Guinea, i tinc el món que m'agradaria anar-hi. Diu, jo en aquell moment no tinc pas cap, diu, però vés amb en Rosselló, que m'en té alguna. I m'ha donat la direcció cap a Barcelona. Vaig treballar i li vaig dir, jo sóc en Benazet. Ah, diu, és el fill de Martí? I dic, sí. I què voldries? Jo dic, si hi hagués un pasto per anar a Guinea, doncs m'agradaria anar-hi. Diu, mira, n'hi ha un. Diu, ara tenies de marxar abans d'un mes. I cap problema, ja podem anar-hi. I era aquí va començar la història, i cap allà baix. Doncs vaig arribar allà, bueno, vaig marxar d'aquí el 15 de novembre del 58. Vaig arribar allà i l'endemà, sense més ni menys, em foten el càrrec d'un magatzem. Bueno, ja anem bé, tenia 30 homes allà. Clar, naturalment eren negres aquests homes. Hòstia, no hi entenia res de res. I m'han dit, mira, això va així, així i així, diu que fuig.
espavila-te. I vaig dir a l'altre banc que estava a la factoria, d'en Baixava, escolta, dic, sí, ho deia Francisco, dic, sí, com va això? Diu, mira, tu has de fer així, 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 i vas fent. Bueno, va venir l'hora de dinar, i anava fent preguntes allà, a l'hora de sopar el mateix, i em vaig anar orientant. I al cap poder van passar uns 3 o 4 mesos, ja em van dir que tenia d'anar a fer mercats. Bueno, anava a fer mercats, doncs. Qui paga, mare, ho tens. Vaig anar a fer mercats, vaig passar un any fent mercats, i llavors aquest noi, en Francisco, va, marxar, va venir cap aquí de per mi, 6 mesos. I em van passar a la factoria. I d'aquí, em va tornar en Francisco, vaig tornar a passar a comprar cafè i cacau. I llavors allò es va ampliar, van empujar en una factoria, van posar en contacte amb un senyor, i aquest senyor us donava un tant per cent del que es comprava allà, donava amb ell. I durant els mesos de setembre fins al desembre era la campanya del cacau. I llavors a partir de gener febrer començava el cafè fins a març o abril. I així vaig estar fins l'any 65, que vaig canviar de casa. Em vaig anar a Blasco, i llavors allà vaig estar-hi fins que m'ho van fotre fora. Aquesta casa tenia dos secaderos molt grans, llavors tenia quatre cotxes de transports i tenia sis guagues, que les guagues no les autocars tenia. I com es va acabar, doncs cap aquí, jo i els altres. D'aquí es va acabar la història, d'aquí, diguin. La convivència amb els negres com anava? Mai, mai, mai van tenir cap problema. Des de l'any 58 que vaig arribar allà, no hi va haver mai res. Llavors es va començar a deteriorar l'any 64-65, es va començar a embolicar la cosa, llavors es va calmar i hem acabat en l'any 60... No, quan van donar l'autonomia, que també era 65-66, penso que era, van començar a sortir partits que no s'entenien entre ells, aquí a Espanya els interessava que en sortís un, va sortir l'altre, els hi tenien que mandar uns centis, no els hi van mandar, i d'aquí va venir tot el xou. Va-ho passar poc? Baixant de vivint, jo abans, jo i l'altre blanc, els que van voler baixar perquè a dalt em devien ser uns 70, poder se'n van a cada 10, van baixar amb un camió, i pel camí, esclar, eren 215 quilòmetres que hi havia de vivint a Bata. I tenien de passar, per mi com a sent, ni efen, i eren, com que allà les carreteres eren de fang, fora dels últims 60 quilòmetres de ni efen, fins a Bata, que llavors era ferir asfaltat, va passar molt mal més, va passar. I llavors, quan ho van portar al quartel de la Guàrdia Civil, i vam estar 8 dies, allà vam estar bé. Ens van embarcar amb el Ciudad de Toledo, em van embarcar a mi, van anar a mi els que van voler, i quan vam portar a Santa Isabel. Santa Isabel vam estar fondejats, poder 2 o 3 dies. I va venir un de l'ambaixada, i ens va dir, els que volien marxar cap a Espanya, i jo, que es presentin, i la majoria ho van presentar. Des d'Espanya van mandar un avió que era de 300 places i van anar 400, i van fotre un viatge directe de Bata a Madrid. Les aigües del Muni baixaren tèrboles, com els anys de terror que visqueren els guineans. Per als espanyols, els assumptes de Guinea foren durant molts anys matèria reservada. Després del cop d'estat i la mort de Macias, es va tenir la petita esperança que hi hauria un canvi. Alguns empresaris hi tornaren per intentar refer el negoci, però foren esforços en va. Entre altres hi anaren els Potau, els Cendrós, i el matrimoni format per Fernando Gispert i Maria José Rosselló Rodríguez.
neta de Joaquim Rodríguez Barrera i filla de Montserrat Rodríguez Lloberes, aquesta última nascuda a Santa Isabel. La família de Salvador Cendrós tenia la finca l'Uva, abans Sant Carlos, i sempre han tingut lligams en Sant Feliu. Vivien al carrer d'Antoni de Capmany, al costat de l'antiga vienesa. No van poder rescatar l'empresa. La finca Cipopo a Rebola, propietat de Rodríguez Barrera, havia estat de les més importants i boniques de la illa. Hi treballaven més de 500 bracers. Des de la casa es podia veure el mar, on començava la propietat que s'endinsava cap a l'interior. D'aquesta estada de Fernando i Maria José, només s'emportaren el record de la bona acollida i afecte de la gent de Rebola, que els demanava que es quedessin. El 1996, una multinacional d'Estats Units començà a extraure petroli. En Guinea, monopolitzada per Obiang, la camarilla governant va obtenir un augment considerable d'ingressos. Va ser un llibre com impremeditat perquè, de fet, la intenció quan vaig anar a l'Àfrica era per escriure sobre en Foquet de Neu. Perquè jo havia fet un llibre que es deia Crònica d'un professor secundària, que havia tingut un cert èxit, i a l'editorial vam pensar que, diguem, que aprofitant aquest èxit que faríem un negoci si ho repetia. Llavors se'ls va acudir que ja que hi havia en Foquet de Neu, que era molt, ja era gran i que ja es veia venir que un dia o altre es moriria, d'encarregar-me una biografia d'en Foquet de Neu. Llavors, quan em van encarregar això, jo vaig pensar que quan Foquet de Neu havia viscut tota la vida tancat en una gàbia, l'únic record que podia tenir fora del zoo era el de la selva, allà on va néixer. Jo vaig pensar, doncs, és que això és molt important, per en Foquet de Neu és molt important, perquè és tot els records que pot tenir són d'allà i no hi ha res més, va passar de la selva a la gàbia. I per tant vaig pensar que el que havia de fer era anar a veure això. Llavors, per poder fer aquest viatge, vaig contactar amb el doctor Sabater Pi, que llavors era viu, que era el que havia portat en Foquet de Neu des d'allà a l'Àfrica. Però jo també també vaig voler fer un viatge sense saber on anava. És a dir, una mica pensava que, bé, que això era, és aquesta idea que tenim, no? Que si tens prou diners ja vagis on vagis, tot resolt. I més si vas a l'Àfrica, que pobrets, no, d'allò. Llavors, per mi era com anar, pràcticament era com anar a les Canàries. Total, que bé, després de mil peripècies, de vacunacions, de poder contactar amb un guia allà a Guinea, doncs bé, ens vam embarcar, la Núria i jo ens vam embarcar i de cop ens vam trobar a Guinea Equatorial. Jo suposo que la gent d'aquí que va anar allà té una visió diferent, perquè ja van anar, diguem, ja sabien on anaven, ja hi havia una estructura que els esperava, hi havia una gent, hi havia un, diguem, un pont entre ells i el país. Però esclar, jo vaig, diguem, vaig, va ser una immersió absoluta en allà. Em vaig trobar amb un guia jove que em va anar conduint pels llocs que jo volia visitar, i jo no estava, realment no estava preparat per això, perquè
més enllà de la degradació, que sí que s'hi veu, es veu que les carreteres estan ja destrossades, que les mateixes instal·lacions d'Icunde, que és on el zoo de Barcelona hi tenia com una mena de sucursal, per agafar animals i portar-los cap al zoo de Barcelona, que molts animals, no només del zoo de Barcelona, sinó dels zoos d'Europa, venen de Guinea, o sigui, els seus avis, els avis dels animals que ara estan vius, eren de Guinea i venien a través del zoo de Barcelona, que tenien com una mena de, no sé, anava a dir, com un negoci de captació d'animals exòtics. I allà, les instal·lacions aquelles, no quedava res, quatre parets tirades per terra, tot ple de brutícia, molt degradat. I tots els efectes de la colonització, també es veia que havia estat una colonització com superficial, molt poc, en realitat segurament amb poc contacte o amb poc temps perquè allò s'anessin fent una gent, diguem, una mica barrejada. Això era molt important, això potser és el que em va acabar impactant més. Una cosa que és com paradoxal, que sembla que en principi hauria d'haver ajudat, que és que allà parlen encara espanyol, els ensenyen espanyol, i per tant tu pots parlar amb ells amb el mateix idioma. Però això al final es tornava molt angoixant. De la mateixa manera que dius, és una persona, és com tu, i home, som humans i d'allò, i en canvi la diferència cultural és enorme, doncs, i fins al punt que quasi bé que jo tenia la sensació que no m'hi podia entendre, doncs ja això encara era agreujat pel fet que parlessin també el teu idioma, el castellà. Vaig començar a terres a Sant Isabel, però després te'n vas a Bata, al continent, i allà encara és més profund tot allò. I clar, a base de dies i tot, clar, nosaltres vam anar ben bé allà al lloc on representa, perquè mai ho acabes de saber ben bé ells que t'expliquen. Bueno, això és lògic, no? Com quan ve algú aquí tampoc sap mai ben bé nosaltres què li diem de veritat i que és mig inventat, no? Doncs allà, bé, em van acabar portant al mig de la selva un poblat perdut per allà. I esclar, tot això s'anava acumulant i, ostres, els recordo que els últims dies, tant jo com, que a més plovia, com la gent que vam trobar a l'hotel, estava tothom, que només veies que no, ni sortien, a més podien, ni volien sortir de l'hotel, perquè l'únic que esperaven era el moment d'agafar l'avió i tornar cap aquí. Però també hi ha una cosa que era molt, molt impactant, que és aquesta pobresa tan bèstia, tant que, vull dir, que tu anaves, clar, allà no hi ha banc, hi ha algun banc, però no hi ha caixers automàtics, hi ha algun banc a la ciutat, però vaja, també el que entenem per banc no té res a veure amb això d'aquí. Nosaltres quan vam anar allà amb els diners, no sé, podíem portar, no sé, 500 euros per descanviar allò, va ser tot un espectacle, perquè quan vam veure aquells diners, de seguida es va aixecar la noia de l'oficina, van a veure, bueno, i vam sortir amb una càrrega de diners que els havies de dur a sobre. I tu sabies que portaves a sobre, no sé, portaves 200 euros a sobre, allò per ells era, és a dir, podien pagar els estudis d'un nano 3 anys o podien solucionar els problemes de molta gent. Tu com a blanc et sents insegur, el que sí que fan és que et subornen, és a dir, per qualsevol cosa, és a dir, igual que aquí tenim els peatges d'autopistes, doncs allà tenen un parell de bidons posats amb una barra i quan vas agafar un camí que no és ni carretera, doncs t'esperen, et demanen els papers, posen molts de problemes, llavors et treus un bitllet i s'acaba el problema. No, que jo deia que era molt impactant era aquesta qüestió de la diferència de diners. És molt impactant per un, vaja, des d'un punt de vista moral, o sigui, tu et sents com una merda, perquè clar, dius, hosti, l'esperança de vida ja és molt curta, es veu, la misèria es veu pel carrer. I a més hi ha la qüestió aquesta, que això és, sí que és nou, que és la qüestió del petroli. Això ho veies. Ho veies perquè velles els americans, tenen allà com una mena de, en la carretera que va a l'aeroport, hi ha com una mena de fort, és com un fort Apache, una cosa així, completament emmurallada. Els espanyols eren a la ciutat i tenien les cases allà, però aquests no, aquests estan ja al marge amb un tancat. A veure, també vigiles com fas les fotos, però sí que quan vam arribar a l'últim, això, al mig de la selva, amb un poblat que on te representava, que havien trobat en foquet de neu i tal, quan vam veure que tirava fotografies, ja es van posar molt, sí, molt violents. I no va ser tant per aquestes històries que diuen de si els hi robes l'esperit i tot això, que segur que no els hi fa gràcia, perquè sí, això és una cosa que és això que deia, no, de la distància. Ells tenen les seves creences,
Però també saben que tu això ni ho entendràs ni pràcticament ni ho respectaràs i per tant és difícil que t'expliquin gaire res, però ho veus i alguna vegada t'expliquen alguna cosa. Per exemple, amb els goril·les tenen moltes tradicions i tenen molta... clar, un goril·la és una cosa molt, diguem, molt semblant amb una persona i per ells és un animal pròxim i llavors t'expliquen històries de si, no sé, de si un tenia un goril·la que li feia rentar els plats i li vigilava la casa o que si hi ha un hotel pels goril·les i que viuen en allà al bosc. Bueno, vull dir, tenen la cosa de la reencarnació, tot això ells ho viuen i ho tenen com una... però no t'ho acaben de... Per tant, si ells tenien por o els hi recava que els retratessis, tampoc no t'ho feien d'això. Però en aquest poblats sí que es van posar molt violents i de cop la cosa es va arreglar perquè el guia em va dir dona'ls-hi alguna cosa. I llavors els vaig dir no, jo us pago per fer les fotografies i tot es va arreglar i tots contents i vaig poder tirar totes les fotos que vaig voler. És a dir, jo no m'imagino, clar, jo tampoc hi he estat en els altres, però no m'imagino un francès anant al Camerun de la mateixa manera que vaig veure els espanyols, els pocs espanyols que vaig trobar per allà, que es pensaven que anaven... Que era, això sí que era com un... Era com els personatges de Conrad que explica que estan allà al mig de la selva i que estan com perduts, que han arribat allà i que han quedat, que és fàcil perdre's. Jo ho dic perquè, clar, quan un arribava allà quan era època colonial, m'imagino això, que trobava ja una estructura, ja sabia més o menys com... És a dir, hi havia una manera d'entendre, sí, perquè ja hi havia l'estructura, diguem, espanyola, i de fet, doncs tu podies anar allà i continuaves anant per uns carrers i continuaves veient una mica el que tens aquí, però traslladat en allà, més pobrament, però vaja, que t'hi podies entendre. Però ara, igual que fa un segle, que és el que explica el Conrad, és fàcil, diguem, ell diu així, diu naufragar, perquè és que jo el que veia allà eren alguns espanyols que veies que estaven allà, que semblava que havien perdut el nord, que t'explicaven unes històries, que deies, hosti, però pots dir que tu no estàs una mica sonat, perquè a més quan hi ha algú que aconsegueix, després de moltes dificultats, muntar alguna cosa allà, després quan veuen que funciona, ve el dictador i li diu això per mi i s'ho queda. Actualment, l'exportació de barrils per habitant és similar a la de Kuwait, però la majoria de ciutadans del país viu al llindar de la pobresa. Chitoa popua wosoko Mboto kari chibololo Sibekebeke karipotonka Siroboteenka lapare Eko eko Mweare leberi Kewala bonetia Lubonetia tuebero Alechia patua popua Chitua popua bosoko Mbuto kari chibololo Sibikebeke kari potonka Surobotenka lapare
Emme emme wa para wa serala mero pawiye mero kelowa eche olo bekeba kaho olo berine kihaa.